treballava amb les diades, que eren els diumenges quan la gent menjava els postres a casa, o les diades dels Sants, la gent celebrava els Sants. Avui en dia això s'ha perdut quasi totalment, i llavors nosaltres ara refiem del turisme en general. Que si abans venies per dir alguna bandeja de mig quilo, ara vens de pasta en pasta. En el cas nostre, que estem en una zona turística, l'hem suplert una mica amb la venda amb els estrangers. Que si bé no s'emporten caixes de mig quilo de pastes ni alguna de l'estil, sinó que fan la consumició immediata, és una degustació com de producte tradicional del país. Llavors vas venent de pasteta en pasteta, però bueno, és el que hi ha. Llavors nosaltres pensem que clar, la crisi ha afectat a la gent del país moltíssima i bueno, que no podem fer-hi res, vull dir que és una cosa que tindrà un procés que suposo que quan es torni a reactivar l'economia potser tornarà a pujar una mica, la gent se'n tornarà a recordar dels costums anteriors i tornem a reactivar-se. Nosaltres no estem preparats per vendre online, perquè el nostre és un producte que és per consumir del mateix dia, i l'únic que podem vendre online són els carmeus nostres, que són més antics d'Espanya, però també és un problema de fer-ho possible, perquè completament artesanal s'han de publicar un per un i és una feinada i un cost que realment no la gent no ho sap apreciar, però realment és important i no tenim un marge com per promocionar-lo, perquè promocionem una cosa que no ens produeix, no es dona un benefici per poder-lo tindre, per poder subsistir a la casa. Bé, els meus pares en el seu moment van arrencar el negoci amb un petit local, es van anar donant a conèixer a la ciutat i en aquest cas va anar evolucionant fins a arribar en aquests moments amb un edifici de 4.000 metres quadrats on donem cobertura al 100% des de la venda fins a la postvenda, passant pels muntatges i els instal·ladors. Llavors intentem donar un servei totalment integral, tot el client comprador que entra a les nostres botigues li donem tot el servei des de la seva venda fins a la seva posta en marxa. El concepte sempre ha sigut així, sempre ha sigut des dels seus inicis donant el màxim de servei al comprador, per d'aquesta manera també tenir unes possibilitats molt més àmplies a l'hora de tenir aquesta venda de valor afegit.